Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Obrim la segona part de l'entrevista a Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, aquí al Tarragona 100%, ara com a regidor de Cultura. Si en l'entrevista d'ahir acabava parlant precisament de l'òpera que servirà per estrenar el Festival d'Estiu al Camp de Tarragona, comencem precisament aquesta segona part de l'entrevista parlant del Camp de Mar com un dels grans escenaris, com un dels grans equipaments culturals de la ciutat, que ja es va aprofitar molt l'any passat a causa de la pandèmia i que enguany, senyor Ricomà, suposo que aniran a aquesta línia. De fet, aquest mes de maig ja hi ha programats 3 concerts en un cap de setmana, 3 concerts consecutius, hi haurà el Festival d'Estiu amb aquesta òpera. Encara hi haurà més coses, és a dir, li trauran el màxim rendiment possible al Camp de Mar? Sí, molt bon dia. Evidentment, crec que el Camp de Mar és el gran espai de la ciutat que no sabem per què. Els darrers anys va deixar perdre de manera llestimosa, ara està molt recuperat i inclús en temes com la jardineria, etc. fa molt de goig i realment tornarà a ser aquell lloc on es concentri molta l'activitat. Però és que hi ha l'activitat del Festival d'Estiu, que com ho havia dit començarà amb una òpera que és una aposta molt important de la ciutat. Aquesta òpera neix sobretot com unes ganes de posar en valor una part molt important del talent local i l'altra banda fer una actuació de suport a la cultura, al sector, que realment fos efectiva i fos important. I per què una òpera? Doncs que una òpera intervé molta gent. Intervenen cors, intervenen cantants, intervenen grups de dansa, intervenen figurants, intervenen il·luminació, so, gairebé tot l'àmbit de gent que treballa al món de la cultura, en un moment o altre, tots els sectors tenen l'òpera i poden fer cap. I es fa una òpera que és una òpera Rigoletto, una òpera Rigoletto que es fa una versió actualitzada, i a més el que hem vist és que molta gent que és de Tarragona, que són artistes rellevants, però que bueno, tenen la seva residència fora, actuen molt fora, hi ha hagut una miqueta de complicitat per dir, escolta, a Tarragona ha sortit una cosa ben feta. I amb això estem molt, molt animats i molt contents perquè pot ser una important arrencada. Serà la gran aposta segurament del Festival d'Estiu al Camp de Mar, un Camp de Mar que tot i així té algunes mancances i algunes dificultats. Per exemple, una estructura, no? Necessitaria una estructura permanent per tota la logística dels concerts o de les obres de teatre. Sí. Això, em sembla que ja està en el pressupostat, alcalde. Sí. Es podrà fer aviat? Bueno, hi havia una cosa important que era la plataforma famosa, que és el lloc on els companyies descarreguen els seus equipament i tot el que porten, i això cada vegada s'havia de llogar i és un problema. Ho tenim tot a punt. El que passa que arrencar-ho ara és un problema perquè ara arrencaran precisament les actuacions i farem a l'octubre. No passarà res, tornarem a tindre un any més plataforma llogada, però vaja, a partir d'octubre estarà fet. Però estem renovant, evidentment, tots els equipaments tècnics, però d'il·luminació, de so, etc., no només del Teatre Camp de Mar, sinó també d'altres espais. Per exemple, al Teatre Tarragona estem ara ja posant l'ascensor, que és l'ascensor que porta dels camerins a l'escenari, que fins ara les persones amb dificultats de mobilitat no podien accedir-hi, o era molt difícil. Ara estem fent accessible també el Teatre Tarragona i fent actuacions, diguem, en tots els equipaments. Doncs ja que estan això, i del Metropol, n'hi haurà més actuacions aquest any o el proper? Bueno, el Metropol, de moment, el que tenim assegurada és que la Sala de Trono, que està fent la seva... renovat el conveni, per tant, la Sala de Trono, a més, volen fer-ho... Com ho volen fer? Perquè volen parlar-ho. Ells volen seguir fent amb aquest espai, amb aquesta situació determinada, que es permet fer un teatre menys convencional, i a més, tenen un públic molt, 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 molt fidel, com han demostrat omplint tot el que anaven fent, i a més crec que com a ciutat tenir aquestes propostes alternatives sense és molt bo, doncs sí, i també pues podrà conviure doncs amb altres actuacions a la sala, diguem, més convencional. I a mig termini, i parlant d'obres i d'intervencions, es plantegen la renovació de la carpa del Camp de Mar? Sí, evidentment hem de carregar l'estudi. L'estudi ens definirà també si aquesta és primera el cost real d'això, que acaba, és bastant ara mateix incert, però a més també l'urgència de fer-ho. Evidentment, si s'ha de fer urgent, se farà urgent, i si hi ha més marge de temps... Caldrà veure què diuen els tècnics. Caldrà veure. No és segur que s'hagi de renovar. De moment el que estem veient és que està funcionant molt bé, que s'aguanta molt bé, i de moment a simple vista no veiem temes massa
preocupants, però bueno, toca els tècnics es pronunciaran. Hem començat aquesta part de l'entrevista amb Pau Ricomà com a conseller de Cultura parlant del Festival d'Estiu. Li plantejo breument parlar de qüestions de calendari, perquè abans del Festival d'Estiu tenim Sant Joan i tenim el concurs de focs artificials. Suposo, alcalde, que ho podem donar per fet de que no hi haurà ni revetlla ni concurs de focs artificials, evidentment en aquest context de pandèmia. És molt difícil actualment, eh? Jo diria que no ho hem comunicat, però és molt difícil que hi hagi un concurs de focs artificials. I Sant Magí i Santa Tecla com s'ho plantegen? Perquè de Santa Tecla ja han parlat de que hi haurà una tanda de lluïment del seguici a la plaça de la Font. Estem molt pendents. Sant Magí és molt possible que sigui un Sant Magí semblant de l'any passat. Que recordem, el tronc de la festa es va mantenir el tronc com a tal. Vull dir, va arribar l'aigua va repartir i a més vam innovar en què fessin els diferents barris on se repartís, cosa que vam valorar molt bé tant des de diferents associacions que van ajudar com els propis portants de l'aigua de Sant Magí, per tant, mantenint la valoració bona, i van fer els actes amb la mesura que es podien fer. Enguany estem una mica pendents. Sembla que el ritme de vacunacions acabarà determinant molt què es pot fer i què no es pot fer. Sembla que ara hi haurà una embranzida important. Recordem que aquí a Tarragona, a més, és un dels centres importants de Catalunya, amb el Palau d'Esports Catalunya, vacunant, en principi, amb un objectiu de 22.000 persones a la setmana. Per tant, això avançarà força i, per totes maneres, clar, és un tema com aquest, mai estàs tot segur. Podem mirar si hi ha algun rebrot, si hi ha una nova varietat o alguna cosa que es compliqui la vida. Però sí, com Sant Magí, estem en una mena de frontera temporal. A mi m'agradaria que Santa Tecla, o tinc esperança a Santa Tecla, ja veiem algun brot verd més clar i puguem fer alguna cosa més. I quin brot s'imagina? Perquè un ja seria el de la tanda de lluïment, no? Aquestes sí. Tandes de lluïments amb aforaments limitats a la plaça sí. De la Font davant de l'Ajuntament. Això ja, en principi, està aprovat amb la comissió del seguici. Està aprovat. Algun altre brot que vegi? No, alguna no. Altra possibilitat? La meravella seria que això es quedés curt i poguéssim fer més coses, en aquest sentit. Veurem, activarem evidentment el Camp de Mar, com a centre de moltes actuacions. Hi haurà també segur altres entitats, com passa cada any, com barraques o com altres que fan les seves activitats, i veurem el context que les podem fer. Les farem amb el context que sigui. Cal recordar que l'any passat és destacable el comportament cívic de la ciutadania, que de manera espectacular vam fer una Santa Tecla continguda en un moment que ho demanava. Doncs ens agradaria molt que aquest any poguéssim una miqueta relaxar aquest nivell de contenció, però això no terminarà al final a la situació sanitària. Vostè, que és casteller, també hi haurà algun acte simbòlic relacionat amb les colles castelleres, com es va fer l'any passat? Perquè malauradament ja veig que no, podem constatar que aquest any tampoc no serà una temporada normal. No, normal no serà de cap manera. Jo dic una cosa que tampoc és... Ara tampoc és cap anunci, però no és un desig només. Jo crec que molta gent de Tarragona, si poguéssim veure quatre pilars, una cada colla, el Santa Tecla enguany, només com a trencament d'una situació, ja ens creuria la llagrimeta. És un desig o... És un desig. O com a responsable polític màxim de la ciutat, veu que és possible. És un desig, potser més com a casteller, com a aficionat, que com a... O sigui, pensar que el moment aquest de l'arrencada, veure un pilar de cada colla, dic un pilar com podria dir una altra cosa, no? Però un pilar em sembla que és el més... I que sigui de quatre, no estem parlant ara de grans llocs. Vull dir, veure aquest moment de trencament d'una època tan dura, perquè recordem que per les colles castelleres ha sigut especialment complicat, perquè altres entitats de número més reduït o de menys contacte han pogut anar ensejant i fent coses en diferents moments. Per les colles castelleres ha sigut molt dur i evidentment el moment de la represa serà molt, molt emocionant. Parlant de les agrupacions castelleres, vostè ja ha parlat amb els Xiquets de Tarragona, hi ha una proposta en ferm de l'equip de govern per cedir un solar, no?, del carrer de Sant Llorenç. Té ja la resposta, l'acord, el vistiplau dels Xiquets per tirar endavant aquest projecte? Me sembla que s'han de reunir, i diria que la setmana que ve, però jo crec que ho van rebre... O sigui, la Junta va rebre bé, com van traslladar a la resta de colla, sembla que se va rebre molt bé, i crec que és una molt bona solució, sobretot perquè els castells no és només un fet de pujar d'un a l'altre, sinó que té que veure molt també amb tot un hàbit social, un ambient, etc. I tenir-lo que el carrer Sant Llorenç permet de sortir del seu hàbitat, diguem, històric, tocar a la plaça del Fòrum, tocar a la plaça dels Cols, i crec que és un local on els Xiquets de Tarragona
podran estar molt bé. L'Ajuntament aportaria una part important del finançament, no? L'Ajuntament ajudaria amb el finançament i també ajudaríem a buscar altres fonts. I la Jove i Sant Pere i Sant Pau, i no vull polemitzar aquí amb colles, però clar, també és veritat que els locals de la Colla Jove i de Sant Pere i Sant Pau necessitarien millores, però això no, jo crec ho tenen que... plantejat o no, va no. A llarg termini? Jo crec que cadascú té els seus timings, el que no podem fer ara és igualar les situacions. Ara mateix les dues colles tenen necessitats de manteniment que evidentment s'han d'atendre i s'atendran sense cap problema, i un projecte de transformació més gran del local de la Colla Jove doncs té un procés molt més llarg, que és doncs d'una intervenció que afecta un espai que, bueno, té que tenir un altre timing absolutament diferent, no? Però el que és cert és que hi ha una colla històrica molt important que es queda sense local. I això és realment urgent i prioritari. És molt important, clar. Més equipaments, li pregunto per més equipaments culturals. Tenim en marxa, senyor Ricomà, el projecte per traslladar la biblioteca de Torreforta a un espai en desús del mercat del barri. Li pregunto més enllà, el tema de Sant Pere i Sant Pau, que seria el segon pas en aquest pla de biblioteques, com està? Bueno, els dos aniran bastant simètrics, eh? Jo crec que jo no vull posar dates perquè, ostres, les coses que he après, les primeres coses que he après que posar dates en temes d'aquests és equivocar-te normalment, però sí que els dos avancen i estan preparant els projectes per poder fer les licitacions, etc. I els dos espais són absolutament necessaris, imprescindibles, i crec que transformaran absolutament el barri. Torreforta té històricament una biblioteca petitíssima, no té cap de les mesures que se poden demanar a la biblioteca, i ara multiplicaria per 4 o per 5 el seu espai. El que sí que té, en canvi, és un equip professional molt bo, superdinàmic, superintegrat al barri, amb moltes iniciatives, que fan una feina boníssima. Doncs home, si amb aquest equip de treball tan bo li sumes un espai com podria ser el del mercat, el espai no utilitzat del mercat, jo crec que s'obren unes possibilitats de, diguem, d'interacció amb el barri enormes. I Sant Pere i Sant Pau també el mateix. Sant Pere i Sant Pau pot tenir un lloc molt cèntric, una biblioteca interessant, i pensem això, les biblioteques avui en dia no és un lloc on agafes i reculls i tornes llibres, són llocs on hi ha moltes iniciatives culturals al seu entorn i són dinamitzadores absolutament del barri. I a més ho fan actuant amb públics de totes les edats, des de públic escolar fins a gent gran, clubs de lectura, mil i una iniciatives que el que fan és... Al final el que fan és aportar un objectiu que és el nostre, que és la igualtat d'oportunitats, és a dir, que tothom estigui on estigui de la ciutat tingui accés a la cultura al mateix nivell. Encara que no li agradi parlar de dates, tant Torreforta com Sant Pere i Sant Pau, les dues biblioteques serien projectes per tenir-los enllestits abans del 2023, és a dir, sí. Són projectes d'aquest mandat? Absolutament. Més qüestions. Un projecte emblemàtic en l'àmbit de la cultura del seu mandat és el Centre d'Art Tarragona. Dues qüestions li pregunto, perquè a finals d'any vostè va presentar el director del Centre d'Art, Vicent Fibla, però després s'ha demostrat, segons una informació del Diari de Tarragona, que no havia acreditat els mèrits. En quina situació es troba, doncs, el Centre d'Art i el seu director? Bueno, deixa estar en un procediment administratiu que realment és complicat i diria sincerament que no és modèlic. Veurem quin és el resultat final tot plegat. El que passa que em sap coses com això, que hi ha infiltracions en un mitjà d'un expedient iniciat i encara no tancat, etc, que sincerament no sé què responen. No sé si responen a ganes de fer que les coses no vagin bé, s'acallin bé, etc. Evidentment és un tema que em preocupa i s'haurà de decidir molt aviat. M'agradaria saber, de fet, he demanat que s'investigui què ha passat amb aquest expedient. No és normal el que ha passat, no? En tot cas, bueno, la resolució suposo que serà molt aviat. Però creu que Vicent Fibla podrà seguir sent el director com vostè el va presentar, o creu que hi ha més opcions de que sigui la segona candidata? Jo el moment que el vaig presentar perquè s'havia comunicat des de contractació que el tema estava resolt i que ell era el guanyador. Per tant, després resulta que amb una revisió de documentació resulta que falta un títol que jo crec que... Se sent enganyat? Que
No, no, no. Jo o penso... se sent traït per les estructures administratives de l'Ajuntament? Jo crec que el que se li requereix amb el senyor Filó que li requeria no té res que veure amb la seva capacitat de direcció, que serà més que demostrada, perquè crec que és un candidat molt potent, molt reconegut i molt valorat. Com ha anat? Jo crec que ja ho veurem. Jo crec que al final, si estic còmode en aquesta situació, no. Si crec que es podia fer millor, sí, evidentment. Clar, és que a més és un projecte emblemàtic de l'àrea de cultura, no? Del seu mandat. Efectivament, efectivament. Em sento gens còmode en com anar la cosa. Pel que fa als equipaments, el centre d'art, que recordem tenim en marxa a Casa Canals, però hi ha el mercat de la plaça del Fòrum i un magatzem de la tabacalera. Aquí s'ha pogut avançar en els darrers mesos en els processos administratius interns per anar licitant? Bueno, s'està avançant, el que passa que cada cosa demana el seu temps i cada formulació, però vaja, en principi, és com tots, vull dir, com he dit abans, la biblioteca s'acabarà donant el mandat, se farà, ara no afegiré dates perquè ara mateix no sé posar-la. Però no veu un impediment ni en el mercat de la plaça del Fòrum ni en, no, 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 ni no, en el magatzem. No, no, això es farà segur. Aniran al ritme que pugui ser possible. Exacte. Aquí també tenim ara mateix un mena de col·lapse, perquè tenim molts projectes damunt de la taula, han fet un pla d'inversions molt, molt potent, i jo diria que hi ha tants projectes que costa que entrin tots pels canals que han d'entrar de contractació, etcètera, projectes, etcètera. Però bueno, estem treballant tot perquè tot vagi entrant. Uh-huh. I evidentment, al llarg d'aquest mandat se veurà això. És un coll d'ampolla, el que hi ha, per dir-ho d'alguna manera, sí, a la casa, sí, sí, a la casa, sí, gran. Sí, és que partim d'altres coses d'una situació d'organització administrativa molt millorable. Escolti, doncs vaig acabant. La Quinta de Sant Rafael serà un equipament cultural? Serà d'equipament... jo crec que encara no s'ha explicat per part del responsable, per tant, deixem-ho ser prudent. Si diem cultura d'una manera molt àmplia, però molt àmplia, jo li diria que sí. Mm-hmm. Però molt àmplia. Molt àmplia. I ara sí, acabo. Agafant el fil de l'entrevista que començàvem ahir com a alcalde, que li preguntava per les negociacions per ampliar l'equip de govern. Si finalment hi ha un govern a quatre en els propers dies, vostè seguirà sent el regidor de Cultura? Pues és una bona pregunta aquesta. no ho sé, valorarem tot. Tot està per valorar encara. A vostè sempre li ha agradat molt ser el regidor de Cultura. A mi, sí, a mi sobretot m'importa que la ciutat fes un clic amb el tema de la cultura. Jo crec que l'ha fet, sincerament. Jo crec que la cultura, i a més, només cal veure senzillament la relació, que és molt important, la relació entre ajuntament i entitats, el pensar que el protagonista de les actuacions són les entitats, no són els ajuntaments, l'ajuntament ha de ser facilitador, i aquest tipus de relació jo crec que ha canviat molt, moltíssim. Per tant, jo crec que aquest clip l'han fet. A partir d'aquí, evidentment, la cultura serà sent un element transformador bàsic al nostre programa. Però obre la porta a que un equip, una persona de l'equip de govern assumeixi aquesta àrea i que vostè s'hi pugui dedicar el 100% a l'alcaldia? Bé, tot està per pensar encara, per definir. Molt bé, doncs esperarem els propers dies. I així acabem aquesta segona part de l'entrevista amb Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, una part de l'entrevista dedicada a parlar de cultura, que també és una peça clau, una peça bàsica per la ciutat i per la gestió política del govern de Tarragona. Senyor Ricomà, moltes gràcies per compartir aquestes dues entrevistes al Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i bon dia. Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, convidat avui també al 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.